Buenos días y bienvenidos a mundodesconocido.es. Avui analitzarem la nova metodologia pel rentat i cuidat de dents, el famós Carboncillo Fridge, i no ho farem pas sols. Avui el programa ens acompanya. D'una banda, un expert que afirma que el fridge és un èxit en totes les seves aplicacions. De l'altra, un gran ventall d'usuaris i metges que el recolzen, i altres usuaris i metges que refuten la teoria del fridge i recomanen Colgate. No. Ara us deixaré amb un expert sobre aquest tòpic. Quan vam anar en busca de l'il·lustríssim doctor Sir Abraham Tozer Bridges, creador de la tècnica del fridge, ens vam topar amb una de les seves clandestines conferències que faria al soterrani d'una base militar belga. Escoltem un dels seus discursos. Bona tarda a tothom. Soc el doctor Tozer i avui us parlaré sobre Carboncillo Fridge. El meu nou projecte que està millorant completament el meu estil de vida i cada cop el de més persones. Es tracta d'un substitut de la pasta de dents. És un derivat del carbó bituminous extret a una profunditat de 2.000 metres, que aporta molts beneficis tant per al blanquejament dental com per a la circulació gingival o bé per a la prevenció de l'halitosis, una malaltia cada vegada més comú amb els químics d'altres marques de pastes de dents, com per exemple Wolframi, Zirconi, Diadema, Tiroides i Colgate. El meu producte tan sols porta carbó. Ara mateix se troba en l'última fase de prova i ja ha superat el 98% d'eliminació, quasi bé el total de les plaques bacterianes, problema que causa molèsties i infeccions bucals. Ara crideu tots amb mi. Carboncillo Fridge, Carboncillo Fridge, Carboncillo Fridge. Utilitzeu-lo, no vos arrepentireu. Soc la dentista Gemma i estic completament a favor d'aquest innovador producte. Des que l'he provat em sento una frescura que mai havia sentit. Em sento viva i lliure! A pesar de la meva condició incurable anomenada halitosis, i gràcies a aquest senzill objecte, puc donar petons a la meva família sense que es queixin de la meva mala olor. És tan senzill que us faré una demostració ara mateix i vereu que us convenç. It's grateful and very enjoyable. Thank you. Yes, Colgate. Subbanma Colgate. Yeah, Colgate. I will kill myself tomorrow.
Colgate, colgate, colgate. Informando para todo el planeta, la Petra, en Jordi, l'Olívia i en Forçut.